especial i un homenatge a una persona que marca una època de la història recent del poble valencià. Enguany farà 20 anys de la mort de l'expresident de les Corts Valencianes, en Vicent González Elizondo, i ens honorem en tindre avui l'hemicicle als seus fills i a una part de la seva família, el qual ens agraïm molt la presència seva. Marcar els diputats i diputades del Parlament molt profundament, perquè va ser en aquest hemicicle on va faltar seguidament, uns dies després, el president de les Corts Valencianes. Des de la pluralitat d'idees, la política ha de saber distingir entre el debat sa que enriqueix i les persones. I les persones marxem, perquè és així, però la societat es manté el record col·lectiu. Resta l'obra i resta el record de què varen ser i com varen actuar. En Vicent González Elizondo, des de la seva ideologia i perspectiva, lluità pels interessos valencians, des de l'Ajuntament de València, des del Congrés dels Diputats i des de les Corts Valencianes, on va ser el seu president i on va patir aquell fatídic atac al cor el 18 de desembre de 1996. Va faltar uns dies després, el 23 de desembre d'ara fa 20 anys. Per això, senyories, des del respecte i des de la memòria i com a homenatge del Parlament que ell va presidir, els proposa que guardem un minut de silenci en record de la seva vida. Descansa en pau. Moltes gràcies.